Bona tarda a totes i a tots i benvinguts al MACBA. El meu nom és Elvira Janganiose. No sé si us... Ah, mira, surt aquí. Estava pensant, no sé si sortirà en algun lloc. Bueno, en principi, aquest és l'últim dia que teniu aquest increïble taller, segle de debats, no? En clau d'educació, l'educació davant la postveritat en l'era digital. I des d'un principi, van decidir que volien recolzar aquest projecte, no només perquè tingués a veure l'educació, no només perquè tenia a veure amb un aspecte extremadament rellevant, no? Que és com fem front, no? Als avanços tecnològics en general i a la intel·ligència artificial en particular, sinó perquè també els museus són espais que, com es presenten aquestes jornades, són espais que ens ajuden a entendre i conèixer el món. No? En aquest sentit, volia agrair, per suposar, les nostres companyes del Consell Educatiu Municipal de Barcelona, que des d'un principi van pensar que el MACBA era un espai per fer això, a l'Associació de Mestres Rosa Sensat, i a tots els convidats que han estat aquí aquests dies, no? Des del Pedro Olalla, la Milagros Pérez, el Joan Manuel del Pozo, amb la Marta Comas, que també es va acomiadar d'aquesta feina aquell dia, que va ser molt, molt especial. I avui tenim el Marc Koelgelberg, no sé si l'he pronunciat bé, que és professor de filosofia dels mitjans de comunicació i tecnologia de la Universitat de Viena i de la càtedra ERA, a l'Institut de Filosofia Acadèmica Txeca de Ciències de Praga. També tenim aquí la conducció de la Laura Aznar, periodista i sociòloga, que forma part de l'equip de coordinació de mitjans de comunicació El Crític. La sessió d'avui té com a intenció, no?, debatre i reflexionar sobre la intel·ligència artificial i el rol que té a la nostra societat i, sobretot, com l'adrecem no només des de l'educació, sinó com fem front als riscos ètics, socials i democràtics, no?, que és un dels temes que també han anat apareixent aquests dies de debat. És possible o no, no? Es demana aquesta jornada. Ens trobem davant d'una tecnologia tan disruptiva que serà possible de controlar? Ens demanem. Quin paper pot jugar l'educació en tot això? Cal que eduquem a la ciutadania sobre els beneficis i els riscos de les tecnologies intel·ligents o cal anar més enllà i no concebre aquests riscos com a inevitables? Podem establir sistemes de governança d'aquesta tecnologia o ja fem tard? Esperem que no, esperem que hi hagi una oportunitat més gran per assolir aquesta proposta. També voldria dir que no només hem decidit recolzar el que suposa, no?, aquesta reflexió que fem amb tots vosaltres, amb alguns dels casos d'estudi que crec que heu anat comentant aquests dies, sinó també hem convidat el filòsof Eduard Espluga, que no sé si coneixeu pel seu llibre No siguis tu mateix, no? Un llibre en el que parla del qüestionament de l'individualisme hiperproductiu i emprenedor en aquest context neoliberalista que té tot a veure amb aquesta situació de postveritat que ens presentàveu, perquè no només faci una relatoria o una reflexió, sinó que respongui dintre de tots els aspectes que heu anat comentant aquests tres dies de com l'educació s'enfronta a aquest moment i de com podem imaginar-nos l'individu, no? Individus que sortiran d'aquest episodi. Tot això es recollirà en una de les coses que fem nosaltres al museu, que és aquests quaderns portàtils, i que pretenem, no?, que sigui una consolidació no només del que s'ha parlat aquí, sinó de possibles també respostes, no?, des de cara a aquest... aquest extraordinari filòsof, no?, que ja ens parlava en un moment donat en un llibre meravellós que va fer amb la Màriam Muñoz sobre la rebeldia i parlava de la història il·lustrada del poder de la gent, no? Doncs en aquest missatge, diguéssim, d'esperança, no?, en el poder que cadascuna de nosaltres tenim per lluitar, no?, contra els riscos, no?, de la intel·ligència artificial, us deixo en els nostres... contributors, de vegades no surten les paraules. Marc i Laura, moltes gràcies.
Doncs molt bona tarda a tots i a totes i sigueu benvingudes. També permeteu-me que agraeixi al Consell Educatiu Municipal de Barcelona, al Consell de l'FP de Barcelona i l'Associació de Mestres Rosa Sensat que m'hagin convidat avui a moderar aquesta xerrada on, com deia la companya, abordarem els riscos que pot comportar la intel·ligència artificial. Un dels aspectes dels que parlarem en aquesta sessió és de quina forma podem posar aquesta eina que, com sabeu, ha irromput en la nostra realitat quotidiana, com podem posar-la al servei de la democràcia. I ho fem, tenim el plaer i l'honor de presentar el professor Marc Kokelberg, que al marge del que ha explicat tota la companya, també és l'autor de nombrosos llibres sobre aquesta matèria, com per exemple AI Ethics, Robot Ethics, Introduction to Philosophy of Technology i The Political Philosophy of AI. Què tal? Molt benvingut, professor Kokelberg, com està? Hello, Laura. Ara ho deia quan l'introduïa i parlava dels llibres que vostè ha fet en les seves obres, ha plantejat que la intel·ligència artificial pot minar la democràcia. Per què és una amenaça aquesta eina i quins riscos hi ha, quins són els principals reptes que hem d'afrontar amb la irrupció de la intel·ligència artificial? Yeah, AI has many challenges, and one is of a political nature, the challenge to democracy. For me, there are two ways that AI is a threat to democracy. One has to do with the undermining of some basic principles of democracy, when AI is used to oppress people via surveillance systems and the analysis of data, then the value of freedom is undermined of citizens. And when AI is introducing biases or further enhances biases in society, then we also undermine, I think, a basis for democracy. A second way that AI comes in there as a threat is that it undermines the knowledge basis of society. If you believe that democracy is not just about voting, but also about talking with one another, having discussions, then you need citizens who are educated about common matters, public matters, matters of public concern. And I think for this purpose, we need to make sure that AI doesn't contribute to further misinformation, to polarization in society, because then we just only know one particular world and don't talk to one another. And we are misinformed, we have all kind of information that it's not necessarily true. And the worst thing is not only that there are particular lies, because we are used to having some lies in our Western democracies. I think the main problem is that if there's a lot of information and fake news, we no longer know in general how to distinguish between what is true and what is false. And so we create an environment that's entirely uncertain. We create people that cannot distinguish between true and false, and that's conditions for totalitarianism, as philosopher Hannah Arendt already analyzed. So those are some of the threats, I think, that are not just about the manipulation of elections, for example, but are really more fundamental about the basis of democracy. Ha introduït alguns dels elements que desgranarem al llarg de la conversa, com per exemple la necessitat d'aquesta educació, el repte que hem d'afrontar amb les fake news, mitjans de comunicació. En parlarem de tot això, però abans d'entrar en matèria, deixem preguntar-li si vostè creu que les grans tecnològiques, les que impulsen aquesta eina, les que desenvolupen la intel·ligència artificial, estan tenint en compte aspectes ètics a l'hora d'impulsar-la. Yeah, I think that they are including ethical concerns, but they do it in their way. Namely, they regulate themselves and try to take it into account, but they do not really necessarily have the common good in view. And there is no democratic influence on them. So basically, a small group of people, shareholders plus CEOs plus very small teams that make the decisions about these technologies, decide about our technological future.
And I think that's not right. We should, as democracies, we should take back the power and intervene in the process of technology development and innovation. Hmm. Abans ens advertia d'alguns dels reptes, d'alguns dels riscos que comporta la irrupció que ha tingut la intel·ligència artificial en les nostres vides quotidianes. No sé si vostè té tot un seguit de tips o de consells que ens podria facilitar per tal de buscar formes de democratitzar aquesta eina. Yeah, so one way is regulation, which we're already doing in the European Union. We have the AI Act that has been recently approved by the European Parliament, and so that's going in the right direction, I think. What is not happening yet is some direct influence on the tech development. So I think we need to insert democratic values in the development of technologies. And for that, we have to question the kind of absolute autonomy and power of these big tech companies. And unless we do that, we will always react afterwards with regulation. What's happening now is that as societies, we're always surprised about the new technologies and then react to it. But we need to change that. We need to make sure that we proactively anticipate issues. And that this is not only done by these companies, but in a way that ensures a wider democratic basis. Mm-hmm. Ara ho deia, apuntava que la regulació pot ser una via. Aquesta que ha aprovat el Parlament Europeu diu vostè que va en la bona direcció, és així, eh? Yes, it's definitely right direction in the sense that we need more comprehensive regulation. I think the EU is there like one of the first and the first in the world that does it comprehensively and provides a concrete framework based on different categories of risks of systems. I think there are still many ways that can be improved. One issue is that these categories of risks are not really clear in the sense that one system seen as a product can suddenly become more risky when it's used in different ways. So it's not like there are just some AIs that are bad and some AIs that are good. AI can be, for example, in the form of a chatbot. If I use it with students in class, it might be very, very good thing, no problem. But it can also advise people to commit suicide or terrorist acts. So one system can be, you know, belong to different risk categories according to use, and I'm not sure this regulation deals with that appropriately. Another problem is that that it's still not always reacting to the most new technologies. We can have new AI and then, you know, there might be new problems arising. Mm-hmm. El seu llibre sobre la filosofia política de la intel·ligència artificial, quan llegia una ressenya, vaig entendre que vostè plantejava la següent disjuntiva. Deia, la intel·ligència artificial és només una eina o la intel·ligència artificial és una qüestió política. Exactament com resol vostè aquesta disjuntiva? Right, so it's often said like, yeah, technology, you can use it for good and bad. Com tota la vida, no? Segurament. Like anything else in life, and there is a truth to that, of course. Anything can be used, this table can be used to kill someone, right? So I think that's true, but the way that these technologies are designed and in the very nature of these technologies really encourages certain uses rather than others. A good example to see this with technology in general are guns. It's true that a gun can be used to kill someone or not, depending on the intention of the person. Mm-hmm. But if we see societies like the US where guns are widely available, we see that there are more killings. So the guns stimulate that, encourage that. And similarly with AI, certain tendencies will be strengthened. One of these tendencies is manipulation, is polarization, and so on. So we have to be aware of the non-intended influences of technology
analyze these and then see how we can mitigate the risks. Per això entenc que per poder-ne fer un ús responsable, un ús democràtic, un dels elements fonamentals és que rebem, com a ciutadans i ciutadanes, ja no només a les escoles, sinó segurament també als adults, una educació crítica sobre el que representa la intel·ligència artificial. No sé si estem fent una mica tard amb això. Yeah, I think... Well, it's never too late to start, and of course, education already luckily enables us now to deal with text in general, right? And to be more critical. If it's a good education, we learn to be critical about text, but we need to learn to be critical about other media too, and we need to learn to be critical of text generated by these technologies. So there's still a lot of work to do. And as you suggest, it's a lifelong process. So it needs to start in schools, but needs to continue later. And we need, I think, intermediaries to do that better. So we need, for example, journalists traditionally already play a role in mediating the news and giving some context and so on. And I think they need to have a bigger role, and maybe also some new people, new profession that helps people to critically engage with the information that we get. Clar, ara ho pensava com vostè ho comentava, que un company meu periodista deia l'altre dia, feia un comentari a Twitter que deia al final serà tan difícil de discernir si una notícia, si una imatge és verídica o és falsa, que haurem de posar molt en valor des del periodisme el segell dels periodistes. És a dir, haurem d'intentar posar en valor la credibilitat que et dona el fet de tenir un mitjà de comunicació que ho suporti. Haurem també de prendre en aquesta direcció o posar molt el focus en aquesta direcció. Yeah, so I think technology itself can also help with that, because we can have some kind of watermark digitally into images that have been certified as mm-hmm. true. And like this technology can help. Of course, it's a kind of arms race, because then there will be others who try to go around that. But generally, we need some procedures to make sure that at least most of the information is true, and I think journalists need to be supported with that task. It's an enormous task nowadays to do that. I en relació amb l'ús que fem de la intel·ligència artificial, també cal una cosa que vostè apuntava quan parlàvem abans, que també cal un debat públic sobre aquesta qüestió, un debat participatiu i públic. En quin sentit ho diu? Yes, so what happens now is that a small elite of experts plus politicians make the decisions about artificial intelligence. I think we need more public participation in decisions about this. And that's not only about these companies, what we just talked about, but it's also about our political institutions, which are not fully democratic in the sense that they're just about voting and representation, but we need also participation, deliberation. But for that, you need citizens who have a certain education and knowledge basis. So that brings us back to education, I think, where we need, if we want a full democracy and full participation of people, we need those. We need that to create that knowledge basis. And work in education on this. A l'inici de la conversa, vostè plantejava que aquestes tecnologies, la intel·ligència artificial, pot minar la democràcia en el sentit de que té capacitat per manipular els electors. Però també deia, però va més enllà d'això i pot contribuir fins i tot a la irrupció de totalitarismes. No sé si en un context europeu molt marcat, no?, en alguns països per la irrupció de l'extrema dreta, també estan fent servir aquestes tecnologies per assegurar, per apuntar els seus discursos. Yeah, I think AI is used by all kind of political parties and political directions in the spectrum of ideologies. But there's certainly a risk that extreme right uses this to gain more power. And if we look in the US, it has been used for that purpose. And we see that this year there are going to be a lot of elections in many countries in the world. And I think there's a serious risk that
right, populists and extreme right will use these technologies to gain more power. And then, of course, that also existing authoritarian regimes will use this to gain more totalitarian power, meaning that they will intervene even more deeply in the lives of citizens. Think about China, the social credit system, for example, which really manipulates people into a certain behavior. So that's really going very far. And it's really AI in combination with other digital technologies like mobile phones, social media, and so on, that creates all these opportunities. And we should not be naive about this. It's also possible to do that in the West. And companies are already doing it to sell our data and to sell advertisement. If we don't regulate this properly, and if we don't change the technologies in a more democratic way, then there will be these tendencies. Mm-hmm. Vostè deia, al llarg de la xerrada ho ha dit, no? que la idea és aplicar tot un seguit de mecanismes per tal de posar la intel·ligència artificial al servei de la democràcia i no a la inversa. I un element que comentàvem també abans és que vostè deia que hem de guanyar, la democràcia ha de guanyar resiliència davant la intel·ligència artificial. Yes, and that's a question of also making our democratic institutions more robust. Democracy is very fragile. It relies on all these conditions, and it needs institutions that are not so easily influenced by whatever the social media say and so on. And in order to do that, I think we need ways of involving the citizens more, and also ways to connect the experts with the democratic representatives. What's happening now is that we have a new technology, and suddenly there is an advisory council and experts are asked, and I've participated in this, and it's a good thing, but we need a more permanent organ, a permanent institution that develops policy when new technologies arrive, that can monitor also these technologies and their effects, then can inform also the political legitimate representatives. Sí, si ho entès bé, caldria una eina que controlés el funcionament i monitoritzés, no sé si la paraula és correcta, monitoritzés com s'està utilitzant i com s'està desenvolupant aquesta tecnologia. Yes, so to monitor and to influence. Mm-hmm. Algun dels elements que vostè planteja, algun dels tips, alguna de les claus que vostè planteja per afrontar els reptes de la intel·ligència artificial són diversos. M'agafo a dos i li demano que els desenvolupi. Diu, cal un canvi cultural i cal més humanisme digital. Què vol dir això exactament? Yes, so usually we think of technologies as technical things, as something that engineers do, scientists do, and what we need is to think about technologies as always being connected with humans. And so if we don't do something, technologies will anyway be connected with a certain culture. And what we now have today is a techno-solutionist culture, a culture that believes that technology is a solution to every problem. I think we need a different way of thinking that really connects technology with human values. In order to do that, we can use a name like digital humanism, where traditional humanist values are used, humanist values that we generally agree on, to humanize the technology. We can really draw, I think, on great traditions in philosophy, in cultural thinking, that give us these values and principles. However, what we also should be aware of is that today we have these new technologies and we could use them also to promote those values. So instead of seeing technology like AI as a threat and then say, oh, we need humanist values as a defense against the technology, for me, digital humanism means that we can also use the technology to promote those values. So with AI, if AI can promote democracy, if AI can contribute to a debating
culture and procedures that help us to deliberate about the common good, then that's a good thing, it's a good way forward. So instead of being defensive about technology, to constructively use it to promote those widely shared humanist values is a good idea. Of course, when we talk about common good and values, we should be sensitive that in a society there are also differences. There are different views on what a common good is. There is the danger that a majority can dominate a minority and push through its view. So democracy also means to have an inclusive discussion that takes into account minority views, that's sensitive to historical discrimination and so on. Sí, però mira, justament presentarem ara dues experiències que ens explicaran com ells desenvolupen aquests avenços digitals des d'una perspectiva democràtica i des d'una perspectiva humanista. Però mentre no hi hagi un control públic segurament d'aquesta tecnologia i estigui en mans privades, és molt difícil, no? Segurament que puguem assegurar que s'utilitza amb aquests fins de difondre valors humans. Vull dir que l'error segurament és qui té el control d'aquesta eina. That's true, and that relates to the to larger political questions that have been there before AI. How much ownership and control should private sector have as opposed to public sector? And there are of course different political views on this, and we should, I think, use the opportunity that we now talk about technology to again talk about the order of our society. If the current type of capitalism that we have, if that's conducive to the good life and the common good, what we want, or if it's a threat to that, and if it is a threat, how we can transform the current form of capitalism or work towards an alternative. So I think it's, for me, criticism of technology is also criticism of culture and criticism in the end also of political criticism. Mm-hmm. De fet, ho dèiem i ho introduíem ara, que ens acompanyen dues experiències diferents que també ens faran i podrem comentar amb vostè el que ara explicava. Una d'elles és Xnet, que és una xarxa d'especialistes i activistes que proposa solucions en diferents camps relacionats amb els drets digitals i l'actualització de la democràcia al segle XXI. Entre moltes altres coses, han impulsat el projecte Digitalització Democràtica amb l'Ajuntament de Barcelona, el Consorci d'Educació i la FAC, que és una plataforma d'educació online que proposa una alternativa davant d'altres eines privades. No? Avui justament ens acompanya la fundadora d'Xnet, que és la Simona Levy, que ara li traslladarà una pregunta al ponent, però també tenim aquí Decidim, que és una plataforma digital de participació construïda íntegrament com a programari lliure. És un dels projectes digitals més estesos del món com a infraestructura per la democràcia participativa i és publicocomunitària en tant que és impulsada per l'Ajuntament de Barcelona, però com dèiem, de codi lliure i obert a tothom. I tenim el Nil Omedes, que és el president de Decidim i que també li plantejarà una pregunta al senyor Kokelberg, però comencem per vostè, senyora Levy, quan vostè vulgui. Jo crec que si ho fas en català li fan la traducció simultània. D'acord. Doncs moltes gràcies. Vull dir que jo estic molt d'acord particularment en aquesta part en què estem comentant, que vostè deia l'humanisme no és una reacció contra la tecnologia, sinó la intenció és que l'humanisme sigui, que la tecnologia sigui una tecnologia humanista des del disseny i per defecte. I doncs en aquest àmbit vull només comentar dues coses. A mi sempre m'agrada dir que, no sé si vostè ha visitat la catedral de Barcelona, que és una catedral gòtica, en realitat la catedral de Barcelona és de l'any 1913, per la qual cosa és un deepfake que porta molts diners a la ciutat de Barcelona i tota la gent que està passejant a la plaça de la catedral es creu que està veient gòtic i l'Ajuntament, la Generalitat, l'Estat, ningú diu, mireu que aquest és un deepfake, pareu de fer foto, pareu de portar diners mitjançant aquest deepfake. No? I el mateix succeeix amb la televisió. O sigui, veiem que tot això és predigital,
La televisió ha fet una manipulació massiva en totes les guerres anteriors i tot això, i però ara la preocupació és per aquestes eines, perquè són unes eines que en realitat és veritat que les Big Tech han entrat amb força, però l'internet, per exemple, neix molt més distribuït, etc. O sigui, ja hi ha un disseny democratitzador o software lliure que està dissenyant aquestes eines que fa que en realitat, com vostè deia, poden servir en realitat per millorar la democràcia, per evitar la manipulació sistèmica, etc. etc. I doncs la meva pregunta és, jo tinc una forta preocupació perquè el discurs mainstream és el perill, no? I per què no parlem del perill de no tenir-les? I per arribar a la part més anecdòtica, per fer un exemple, ara a Catalunya s'ha prohibit l'ús del telèfon mòbil a les escoles fins als 16 anys. Jo l'altre dia he conegut un noi de 16 anys que ha construït ell mateix un telèfon que es diu Paxofon, convido tothom a mirar, un Paxofon que és un telèfon que tu mateix et pot construir per evitar la manipulació dels algoritmes de les multinacionals que fan servir el telèfon normalment. Jo em pregunto i li pregunto si aquest noi de 16 anys hagués pogut aconseguir aquesta cosa tan important per la democràcia, espero que tingui molts èxits amb el seu telèfon, si no hagués hagut accés al telèfon fins als 16 anys. Gràcies. Yeah, thank you for your questions. Very interesting. I pick up a few things. One is that we should definitely be critical of narratives that AI is going to be dangerous, in the sense as if there is going to be some history that culminates in AI taking over or something, because that distracts from the concrete problems that we have. What we need to do is look at those problems and deal with them in a constructive way. And I think the example that you give with that phone is a good one, because banning things generally doesn't work so much. People find ways around it. I mean, there could be arguments for saying that young children, you know, shouldn't use it in phone or in, shouldn't use a phone in school. But generally, it's better to, instead of taking the phone away and see it as a forbidden fruit, rather to teach them how to relate to this technology in a way that includes, for example, saying, no, I'm not going to check messages now. I leave my phone in my pocket or in my jacket or whatever, so that you develop self-control over your self-control over your mind. This is something that I think from ancient times, something that education should do, because that's what we expect adults to do later. So that also should be in relation to technology. We should develop these ways of relating to technology. And second, also to see it in a constructive way, like this person did with the phone, because the technology should not be taken as given. Often it's like, okay, there is this phone, and then there is the unavoidable consequences. But these technologies are not natural; they're not just given. We can change them, and in that way we can do different things and make sure that the technologies contribute to the good life. M'interessa molt això que ara plantejava, que segurament la prohibició no és la manera correcta d'abordar aquesta qüestió, i que s'hauria de promoure en qualsevol cas una altra aproximació, segurament un enfocament més pedagògic o educatiu de com relacionar-nos amb les noves tecnologies. A mi em fa la sensació que moltes vegades, quan tenim aquest debat o quan s'ha tingut socialment aquest debat sobre la prohibició del mòbil a les aules, obviant el fet que a través d'altres dispositius potser aquests nois i aquestes noies poden accedir exactament als mateixos continguts, se'ls exigeix molt als nens i nenes que moltes vegades reprodueixen el que fem els adults, que no tenim, ens hem socialitzat potser no d'una forma tan d'hora amb les noves tecnologies, però que hem après a gestionar-les en el nostre dia a dia i que tampoc hem rebut aquesta educació. Llavors els hi exigim coses que nosaltres no apliquem.
That's right. So correct. We should not only talk about the about children, but also about adults. That shows also that it's a lifelong kind of process of learning also, and also collective learning as a society, because the technology development goes so fast, and as a society we don't really have the room often to develop wisdom in this. Wisdom is always based for humans on experience. It's not like our AI is based on data. No, it's wisdom based on human experience, and I think that needs time as a society. We basically don't know what we're doing, and we should create spaces in education, in industry, to have those reflections and discussions. Because if we don't do it, we are just the slaves of those technologies. And when I said that there are reasons to maybe ban for young children, I said it because these are particularly vulnerable to these manipulations and to these addictions and so on. So it's also a question of creating a society where we treat everyone in a dignified way. Next to that, education creates the adults of the future, right? So we need to really make sure that in the future, we don't have adults that are completely helpless with these technologies. També havíem introduït abans el senyor Medas, quan vulgui, plantegi la seva pregunta. Hola. Bé, sí, jo el que voldria comentar és que tinc la sensació que darrerament sempre parlem molt dels usos maliciosos que pot tenir aquesta tecnologia, la intel·ligència artificial i demés, i crec que també és interessant que no només ens quedem mirant com podem pensant com podem regular aquesta tecnologia, els riscos derivats que té, sinó que pensem també en quins usos transformadors pot tenir la intel·ligència artificial, perquè jo crec que el que no es pot negar tampoc és que això és realment és un tòpic, el que diré, és una revolució tecnològica, però realment canviarà les relacions, tindrà un impacte en les relacions socials i suposarà un canvi. Aleshores, crec que també hem de pensar en aquests usos transformadors i els hem d'imaginar perquè ens permetin d'alguna manera també jugar amb aquesta eina i ens ajudin també a redistribuir poder. I ho dic també perquè és cert que fins ara la majoria de les eines d'intel·ligència artificial estan en mans privades, però és veritat que les institucions públiques estan començant a desenvolupar aquestes eines. Per exemple, fa poques setmanes Pedro Sánchez va anunciar el desenvolupament d'un model fundacional que es desenvolupa aquí a Barcelona, amb el Barcelona Supercomputing Center, que està liderant el projecte AINA, que és com la branca catalana d'aquest xat GPT que es vol crear públic. Aleshores, ens preguntàvem també què ha de tenir una intel·ligència artificial per denominar-se democràtica. No? Jo una miqueta és la pregunta també que volia fer-te. Quins elements hem de considerar per analitzar i dir, val, això, aquesta intel·ligència artificial, aquest model algorítmic que s'ha desenvolupat és completament democràtic. Ho dic perquè, per exemple, Meta ha desenvolupat el model Llama, que és un Large Language Model, que és obert, que té llicències lliures, però que se'l critica bastant perquè realment no és del tot obert, no tenim coneixement sobre amb quines dades s'està entrenant, el nivell de consum energètic que té aquest model, etcètera, etcètera. Aleshores, és cert que simplement amb les llicències lliures i amb el model que el moviment del software lliure ha vingut plantejant, potser s'està quedant una miqueta limitat i hem de pensar i hem d'actualitzar algunes coses a l'hora de pensar o definir què vol dir una intel·ligència artificial democràtica, lliure i oberta. No? Una miqueta aquesta era la meva pregunta. Quins són aquests elements? Yeah, thank you for those questions. I think that to make AI democratic, there's something we can do at the procedural level. So it's already a problem that there is no openness in the sense that there's no influence from citizens on the design of these technologies. And second, I think that the values and principles that I talked about need to be integrated in the design.
And so I think open source and even making public of data, sharing of data is not enough. I think there needs to be really some intervention at the design of the technologies. So we need to see how can we best do that as a society? What kind of regulation do we need to make sure that this happens? But it's definitely the current large language models, that their development is shielded off from wider society. And that is, of course, partly to do with the fact that these companies want to make money and that they're not prepared to share everything. But one could question if some technologies have such big, you know, power in society, if they are so transformative, disruptive, and so on, also with positive consequences, don't we need more influence on this? Should we really leave this only to the small group? So that relates to that that challenge again. Com s'intervé en el disseny d'aquesta tecnologia? Que vostè ho ha posat com un dels elements? De quina forma? Mm-hmm. Yeah, I think we need to question this absolute power, so we need to demand that ethics people are involved in the design, not only the big companies, but there are some that there is also some kind of transfer of knowledge on this to SMEs, to small and medium-sized companies. We also need to come back to the question of education there, because what's currently the case is that we have these different disciplines, and we need an education that connects the technical disciplines with humanities and social sciences. So that also the people that work in these companies and develop the technology, but also the CEOs and the people that make the decisions about these future technologies, that they have a sense of those values and principles, have a sense of ethics, have a sense of how the social world works. And that's currently missing still. So we could regulate in the sense that we demand interdisciplinary, both in education and later in innovation. Mm-hmm. Abans d'acabar i obrir torn de paraula per si algú vol fer alguna intervenció, hi ha un element que plantejava el company que m'agradaria també preguntar-li o abordar-lo amb vostè, que és que moltes vegades, quan hem parlat de la intel·ligència artificial, és cert que l'abordem o enfoquem aquesta qüestió des d'una perspectiva potser més de la por pel desconeixement que pot representar. De fet, la xerrada l'hem plantejat molt en aquests termes, dels riscos que planteja la irrupció d'aquesta eina o pot plantejar eventualment per la democràcia. I molt poques vegades li donem un enfocament potencialment transformador. Perquè ens aproximem a la intel·ligència artificial des de tots aquests riscos, perills, pors? Yeah, I think we take the negative approach because AI is not only a thing, but is also a narrative. And we are constantly, as a society, as a collective, busy to give meaning to our human lives and our societies and our countries also, and cultures. And so we tell stories about ourselves, and similar stories always return, and stories about, for example, monsters that threaten us and so on. So this is continued in the area of technology. So this meaning making will always continue. Another reason why I think that we should maybe not immediately reject this fear is that fear can also alert us to what is important. So if we lose control in general in society and as individuals, because we live in a system where as individual agents we don't have much control over our lives, if we as a collective feel that we are in crisis, multiple crises like climate change, economic crisis, war, pandemic, and so on, then these are real problems, and fear is kind of rational, is justified. Fear can also point to values, what we find important. If we want to continue humanity, then that might be a good thing. Or if we want to want a just society, then fear for more
unjust society is also a good thing. So fear is not necessarily bad, and we will always continue to tell these stories. But what we need in education is that we also can critically look at stories, and that for the positive development, that we go beyond this fear and go beyond both fear and fascination, but look at like what are the concrete problems and how can we improve society and its relation to technology. And if we do that, then this fear is not so important anymore then, because we have some more positive vision of where to go. I think that both in politics and also in these debates, often a positive vision that also includes some democratic aspects is missing. So we need to work on that and still tell better stories about AI and move beyond the fear towards some concrete project that we can do as collectives. Mm-hmm. Doncs moltíssimes gràcies al senyor professor Marc Koekelberg per haver-nos acompanyat avui. Obrim ara un torn de preguntes per si algú vol fer algun comentari o té algun dubte en relació amb el que ha explicat el ponent. Ha quedat molt clar pel que veig. Sí? Digues. Buenas tardes. Bueno, yo quería preguntar sobre otro reto, otro aspecto que puede provocar cierta incertidumbre en relación con la inteligencia artificial, que es en relación con la enseñanza, que también es el ámbito que nos incumbe. Cada vez se están desarrollando interfaces más conversacionales en distintas IAs generativas y... De hecho, yo vengo esta mañana de un congreso sobre educación y tecnología, o sea que es interesante también porque una de las cosas que planteábamos es si estas interfaces cada vez más conversacionales pueden hacer que se genere un retroceso en la adquisición de competencias básicas como pueden ser la escritura, ¿no? Que nos ayudan a estructurar el pensamiento y a crear conocimiento. Y si puede ser un reto y un riesgo para la democracia, no ya que los alumnos no estén educados en la inteligencia artificial, sino cómo la inteligencia artificial puede hacer que evolucione estos procesos cognitivos o esta adquisición de estas competencias en el propio alumnado, ¿no? Entonces, este es un reto que creo que a lo mejor a veces no se tiene tan en cuenta porque pensamos ya sobre personas como que ya están formadas y necesitan formarse en inteligencia artificial. Y no tanto se está evaluando, puede ser, la influencia que la irrupción de la inteligencia artificial puede tener en la propia formación, ¿no? Do you hear me? Yeah. Sí. Okay. So that's important. So I think there is a real risk of de-skilling, and that goes already back to Plato's argument that once we have in his case, he was worried about writing as a memory device, and he was worried that we don't exercise our memory anymore because in oral cultures we have these long stories that people memorize and repeat, and that's a way of transferring knowledge and making meaning together. So similarly, there's a worry about, you know, now with artificial generation of text and writing, if writing will go, and I think so partly that's right. So we should still have pupils, training them in doing good writing, but partly we should also teach how to use the technology, not technically because people know how to use it, but more how to use it together with human skills. And there I think the example of the calculator is helpful. So in the beginning it was also seen as a threat maybe, but in the end we now train pupils to both do some calculations in themselves and use the device to do calculations. And I think both are needed.
And what's currently lacking is the skills also on part of the teachers to use the ChatGPT, for example, and similar programs in a way to indeed generate text. Also, I think why not in a classroom like generate text together and then use that as an opportunity to then critically look at the text. And one could, for example, do an experiment and have like two groups of pupils, one using the technology, one not using the technology, both write a text about the same topic and then compare the quality of those texts. And if it's the case that the quality of the text from ChatGPT is not so good, one could notice that together, one could reflect on it, one could say like, how can we improve it? And it could be that the outcome is that like we need maybe the technology can help with some things, some writing, but not with others. For others, we really need those humans. But this is not only something that teachers should find out or pupils. I think we as a society have to still learn on this. So we need to take and get the time to find out how to best use this technology. And that will take some time. And in the meantime, we need regulation to make sure that the worst risks are mitigated. Thank you. Doncs, sí, aquí. Buenas tardes. Muchas gracias por todas estas ideas que está desarrollando. Me ha llamado la atención que ha mencionado en algún momento de que la tecnología no es una cosa neutral y me gustaría a lo mejor que sí podría desarrollar un poquito esto porque mi campo de interés es mucho la relación entre los cuerpos y la tecnología y inmediatamente me ha llevado a pensar, por ejemplo, en una exposición que vi hace poco sobre cómo se forma un algoritmo en términos de imágenes, ¿no? que puede ser bastante transparente cuando le educamos para decir que es una flor, pero cuando le decimos que es desconfianza o culpable, de repente se disparan como la presencia de unos cuerpos quienes lo están formando, ¿no? O los famosos ejemplos de estas tecnologías de la cámara que sonríen, o sea, sacan la foto cuando una persona sonríe, pero solo sacan la foto cuando esa persona es blanca. Entonces, no sé si con el tema de la neutralidad y el hecho de que la tecnología siempre lleva como la cultura que lo ha producido, se refería también a este tipo de cosas. Yes, absolutely. So AI is of course trained on data that are produced in a particular cultural context. And so if there is discrimination or bias in a particular society, then that will be reflected in the technology. And the technology itself can also introduce new biases like the example that you gave, that for example image recognition, right, if that did not used to work on non-white people, so this shows that really there are things happening in those technologies that need to be analyzed critically, and that we cannot just say like, yeah, it's only the problem of like what happens outside the technology. No, it's the technology interacting with that social context and society. And that's why we need to move away from the idea that these technologies are just mere instruments or tools, and that the goals in our society and the principles are a completely different thing. No, there is influence, mutual influence. And so I think a political critique needs to look at the technology in context. Also, when we mention culture, it's important to not only think of our societies and cultures here in the West or the North, but also think about what does AI mean in the context of Global South. We have to ask questions about at the global level about neocolonialism, for example. For example, I've supported work on this also in for example, African context and AI. So those culture questions
would normally not be asked if we would just say like, oh, AI, it depends what you do with it. But if we see the connection, then we can begin to ask these very political questions, but always connected with technology. Hi ha dues paraules allà demanades, una aquí i una aquí. Bé, bona tarda. Moltes gràcies. Jo la pregunta anava per... Si estem veient, estic totalment d'acord que no s'ha de tenir por, que s'ha d'integrar la intel·ligència artificial amb el que són els processos d'aprenentatge, totalment d'acord. Però crec que els tempos no estan coincidint. El tema de la intel·ligència artificial ha estat com una explosió, ha arribat globalment a tot arreu i ja existeix. I en canvi totes aquestes, les estratègies que s'han d'utilitzar, hi ha iniciatives des de diferents llocs, públics, privats, per preparar críticament, per fer front en aquest fenomen, en aquesta tecnologia i en d'altres. Però com s'està preparant a la gent? Ho anem dient, no? Sí, és que la clau és que l'educació crítica. Però qui està preparant el professorat perquè faci això? Els que d'una manera voluntària s'apunten a algunes iniciatives que estan apareixent. Aquests dies, en aquestes tres sessions, hem vist moltes iniciatives d'entitats, associacions, administracions, tant públic com també d'altres iniciatives privades, però no hi ha una preparació generalitzada. Què estan fent les facultats de formació de professorat? Què s'està fent per preparar els mestres, els professors, els universitaris per fer front a tot això? Perquè la clau és l'educació i això crec que estem tots d'acord perquè ho hem anat repetint. Yeah, I agree with your analysis, and what it means is that we should not only ask the teachers to follow courses and so on, because often, you know, we expect a lot from teachers and education, but if we just say this as a moral thing, like teachers should do that, this and that, that doesn't work. So we need really, from the policy side, really investment in education, more people and better educated teachers, and part of that education should be that interdisciplinary education about how technology impacts society and how to teach about these things. So you're absolutely right that it needs to be included in the curriculum, and I think generally we should think of how to turn the current education system, which is mainly aimed at repeating the knowledge of the past and transferring that knowledge to a more progressive institution, in the sense that it looks forward to the future and reacts to the technological and societal developments in a faster way, and where education is also not this kind of isolated bastion, both at the policy level and as practice. But where education is linked to the most new developments, also in the rest of academia, research on these issues, so that also this kind of knowledge can immediately flow to teachers, that teachers also have the time to do all these trainings and learn. But again, that means, like, as a society, we need to, if we're serious about the role of education in these matters, we also need to invest in it. We can't just say, yeah, teachers should do this or that. We should support them. So there's always a second question on how to support those teachers and how to change education in a way that really makes it more dynamic and gets this input directly from cutting-edge research and the dialogue with these big societal questions and institutions where these are discussed. Però per aterrar-ho i pensar en mesures concretes, més enllà d'evidentment, més inversió en educació, en recerca, tu apostaries, per exemple, perquè en totes les etapes educatives, des de la més infantil fins i tot a les universitats, hi haguessin assignatures específiques d'aproximació a la intel·ligència artificial per saber com tractar-la, com fer-la anar a totes les carreres i a tots els nivells educatius?
Yeah, so we yes, we need to integrate it at all levels. Whether it should be a separate subject. De forma transversal. Yeah, so I would prefer in general that our education, even from the early stage, is as it is now, is very academic and disciplinary. It's sort of compartmentalized according to disciplines. And I think what we need is an education that's more oriented towards solving problems, including societal problems, where then the disciplines can contribute. And these questions about technology, I think, should be through all subjects and should be addressed in a way that doesn't make it seem like it's a separate kind of problem, as engineers and scientists often see it, like, oh, and there is ethics. I think this reflection on technologies and how to integrate it in our lives could be across different subjects and definitely at all levels. So even from, I think nowadays, very young children already are confronted with all these devices. And all this. So even from then in kindergarten, in also parents, because we're talking about education, but I think the boundary between raising children and education should also be questioned, because now we see somehow the raising of children as something that should be entirely left to parents, in the sense that we don't intervene in that and we give parents absolute autonomy about how to raise children, and that connects with the individualism that we have in the West. I think there is something problematic about it. I'm not saying that we should have a sort of state intervention in everything. But I am saying that how it is now, that it's the total other extreme. We don't dare to say anything to parents. We say like, do what you want, complete freedom. But like this, we are creating a society that is very problematic in many ways. Yeah. Sí, endavant. Bé, bona tarda. Soc membre del Consell d'Educació de Catalunya i hem estat bastant entretinguts aquests últims mesos, com sabeu, amb tot el debat aquest de la regulació dels dispositius mòbils en els centres. Primer volia fer un aclariment. No estan prohibits. Les instruccions de la Conselleria no són prohibir. No són prohibir els dispositius mòbils abans dels 16 anys. Seria una mica absurd, perquè una de les competències més importants que s'han d'assolir al final de l'ensenyament obligatori és la competència digital. I això vol dir conèixer totes les possibilitats que té el món digital, diguem-ne, la competència digital, totes les oportunitats, els bons usos, etc., i tots els riscos. I això, evidentment, no ho pot fer només el sistema educatiu. Això és evident, que la família té un paper importantíssim, no només en la teoria, sinó sobretot en la pràctica, d'acord? Perquè a última hora hi ha un parell, potser dues dades importants. La primera, que quan vam estudiar aquest tema a començaments d'any, es van recollir dades, gairebé la meitat dels centres tenen alguna mena de regulació, dels centres públics i privats, de primària i de secundària, tenen alguna mena de regulació sobre això, i d'aquests que ho tenen regulat, la meitat ho tenien prohibit. O sigui, havien dit, aquest problema nosaltres no el volem, que és una manera realment de no solucionar el tema. Per tant, primer aclariment aquest. Segon, la competència digital que s'ha d'assolir, que bàsicament està centrada a l'ensenyament secundària, és evident que s'ha d'assolir amb l'ús dels dispositius mòbils. I l'altra dada és que als 12 anys, els alumnes de Catalunya, la majoria ja tenen un mòbil. Aquesta és l'altra dada. Seria una mica absurd. A quina edat, perdona, has dit? Als 12 anys, la majoria dels infants de Catalunya ja tenen mòbil i no els hi dona a l'escola. D'acord? No els hi dona a l'escola. Bé, ho dic perquè això són elements de reflexió nostra. Aleshores, evidentment, s'ha de treballar. Les instruccions que reben els centres que han rebut per tenir-ho regulat al setembre, els que no ho tenien regulat, i els que tenien regulat que ho corregeixin, aquests que a secundària han dit que està prohibit el mòbil,
segurament ho haurem de reconsiderar és a primària l'ús del mòbil no cal, perquè hi ha altres dispositius, hi ha altres dispositius per treballar la tecnologia i les possibilitats, diguem-ne, de totes les aplicacions que hi ha, que són molt potents també a primària, no només a... són potents. I a secundària l'ús del dispositiu mòbil està concretat i definit amb activitats que vagin directament adreçades a l'assoliment de la competència digital. Tot l'altre, no. En tot l'altre, no. Els mòbils que portes a la butxaca, o en molts casos, és els deixem tots aquí, professorat inclòs. Professorat inclòs. Bueno, era un aclariment respecte a les instruccions que han rebut els centres i que és el que hauria de passar al setembre. Aquesta és una cosa. L'altra, estic totalment d'acord i amb la reflexió que portem molts anys fent sobre què està passant al sistema educatiu a l'hora d'afrontar aquests grans reptes que van caient, i última hora la intel·ligència artificial no és més que un grau més de la tecnologia. Ha posat l'exemple de les calculadores. És a dir, és un grau més. Estic totalment d'acord en que, especialment a secundària, la compartimentació en disciplines no ajuda a fer afrontar de manera global aquests grans reptes. I a l'escola de magisteri, a magisteri, que són persones que ja han decidit professionalment dedicar-s'hi, altra cosa és de quina manera arriben altres professionals a la secundària, que no necessàriament han passat per un grau de magisteri, que aquesta és una altra, pot ser un arquitecte que digui, escolta, jo porto 8 o 10 anys ja que no me'n surto i tinc ganes de dedicar-me i bueno, faig un... Ara és un màster, però abans era un cap de 200 hores, és diferent, no? Però ja parlo del grau de magisteri, hi ha didàctica de la llengua, didàctica de les matemàtiques, didàctica de les naturals, didàctica de les socials, didàctica de... En certa manera, insistint en compartimentar en disciplines l'horari escolar. I, evidentment, aquí cal un tractament molt més globalitzat sobre els grans temes, molta més interrelació entre tecnologia, entre ètica, no? I les diferents disciplines, d'acord? Això per una banda. I l'altra, és veritat, jo crec que els pares ètics farien falta, no només en el desenvolupament de les empreses de tecnologia, faria falta, per exemple, en el desenvolupament del currículum. Sí, sí, clar. És a dir, és molt més important crear bones persones, persones bones, que entenen que el bé comú està per sobre de moltes altres raons, no? Això és molt important, molt bé, si compartimentem l'horari i les disciplines d'aquesta manera, com abordem el problema de l'educació sexual, del món, etc. Tot això és tan interdisciplinari que intentar posar-hi una solució de graelles que no serveixen és una mica perdre el temps. No? I l'altre, per acabar, jo crec que les oportunitats que donen la intel·ligència artificial, les tecnologies, han de servir per escampar més que mai els valors democràtics. Això és evident, és a dir, són aquelles coses que dius, si tenim una eina tan potent per moltes coses, mirem què és el que de veritat fa que estiguem aquí i que puguem estar relativament explicant-nos les coses com ho estem fent, no? Sí, de fet, això és el que apuntava abans en la seva intervenció el Marc, que ara mateix et dono la paraula, però no sé si la Simona... Espera, amb el micro... Bueno, jo no volia fer-li una conferència al Marc sobre el contingut, la casuística de la circular de la Conselleria d'Educació, per això que he resumit en prohibit, però me reafirmo que evidentment primària evidentment no cal, però en la secundària, si tu diu que poden fer servir el mòbil segons les indicacions del professor durant l'activitat didàctica i després en seu moment privat del recreo o del tal està prohibit, me reafirmo dient que està prohibit. Fins als 16 anys tu no pots fer el que vols en el teu temps lliure mentre estàs a l'escola amb el mòbil, està prohibit. O sigui, en un resum de la casuística és així. No sé si vols fer algun comentari al respecte. Sí. No sé si hi ha alguna pregunta, algun comentari, algun dubte més que vulgueu traslladar-li al Marc. Si no és així, doncs ho deixem aquí per avui. Moltíssimes gràcies al Marc per haver-nos acompanyat avui, gràcies als companys per haver organitzat la xerrada, els de la Fila Zero, i a tots i a totes vosaltres per haver vingut. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Thank you. Moltes gràcies.